Bones família, avui analitzarem l'Equinox Trail Sun de 14 km i mig, uns 650 positius. Anem-hi? Tot baixada, de moment tot bé. Ara iniciem la pujada del pantà. Ara pugem per aquest corriol cap al fons de l'Espinagosa i agafem una pista que va a Can Cullàs. Pista corredora fins a Can Cullàs. D'allà creuem la carretera. El coll de Can Cullàs. Ara enfilem un corriol que baixa molt, passant per anar a parar al Pony Club. Pista boníssima per deixar-se anar. Les pujades encara han d'arribar. Tot li gas. Seguim baixant. Tal com dèiem, després de la baixada, ara toca, abans de Can Carbonell, agafar un corriol fins una pista que Déu-n'hi-do. Anem-hi? Bé, arribem a la pista, el que us dic, una forta pujada, pistera. Queda poc per l'avituallament. Déu-n'hi-do la pujadeta. Seguim aquí, una mica de pista i corriol. Després d'aquesta pujada, un encreuament. Aquí passarem de tornada. Ara ens toca anar cap a l'esquerra. Som-hi? Corriol de baixada, molt xulo. Seguim baixant per un corriol molt trencat
Direcció ara a Santa Creu. Pista per endissar-nos ara amb un bon corriol. Després d'aquell corriol tan xulo, arribem a la Torre del Bisbe i ens toca pujar. Després d'una pista de pujada interminable, ara sí, iniciem el corriol que ens portarà per tota aquesta zona fins a arribar al punt d'encreuament que dèiem abans. Encara queda, El que us deia, va pujant, però és un corriol molt corredor. Ja de tornada. Molt bé. A mi em sembla força xulo. Tornem a estar a Can Cuiàs i ara agafem una pista que va cap a Can Llavallol i d'allà ja iniciarem la baixada del pantà per un corriol magnífic. Aquí s'acaba la pista i baixem per un corriol. Pujada difícil,
Vinga, ànims. Ja queda menys. Queda la pujada al Nadí i al centre cívic. Vinga. Bé, recorregut finalitzat. Espero que us hagi agradat. Recordeu-vos que si voleu algun altre tipus de ruta i que us ajudi, només escriviu un privat. Fins aviat.